La Fundació Pau Costa va organitzar dissabte a Gerri de la Sal una jornada d'ecologia del foc als Pirineus. L'objectiu, debatre sobre el terreny els diferents aspectes de l'ecologia del foc tant a escala d'espècies com a escala paisatge, més enllà del dany que pot produir un incendi forestal. Es va debatre sobre el paper històric de l'ús del foc i del règim d'incendis als Pirineus. Aquest tipus de jornades, anomenades Journal Clubs, serveixen per observar la importància del foc en la distribució de certes espècies i la seva petjada al paisatge. És posar experts sobre la matèria dels incendis i sobretot, en el cas d'avui, de l'ecologia del foc, al terreny, perquè qualsevol persona que estigui interessada en conèixer i saber i preguntar al voltant d'algun incendi, doncs puguem debatre-ho, sempre des d'aquest prisma, no el prisma de l'extinció purament, sinó de com els incendis interactuen amb el paisatge. Durant la jornada es va visitar l'incendi de Gerri de la Sal del febrer de 2012. Entre altres poblacions es va fer parada a Bresca o a Peramea, on es va poder comprovar in situ els efectes dels incendis i la regeneració de les espècies. La Fundació Pau Costa organitza arreu del país jornades com les de Gerri, que va comptar amb la participació de tècnics pallaresos experts en la matèria.